campanades. Tenim aquí aquesta festa, música i alegria compartida. El Raval de Montserrat ha estat dilluns el punt de trobada de prop de 3.000 terrassencs i terrassenques que han volgut acomiadar plegats el 2018 i donar la benvinguda al 2019. I és que per tercer any consecutiu, l'Ajuntament de Terrassa ha organitzat una festa de cap d'any ciutadana per compartir no només l'esperat moment de les campanades, sinó també la posterior celebració. Conduïts en tot moment per les indicacions i bromes de l'animador, humorista i imitador Pep Plaza, el show ha començat a 11:45 amb un assaig previ de les campanades, perquè ningú es perdés els quarts. Arribada la mitjanit, la projecció d'un rellotge a través de les pantalles ha permès seguir les 12 campanades per rebre el 2019. Després de les felicitacions i els corresponents selfies, tots els presents han pogut ballar i cantar al ritme de les versions que ha ofert el grup terrassenc del Tombank. Les actuacions musicals, però, no han acabat aquí, ja que dalt de l'escenari hi han pujat per sorpresa del públic assistent els cantants d'Operación Triunfo, Miqui Núñez, Alfred García i Joan Garrido. Com en les dues edicions anteriors, el consistori havia previst unes mesures per garantir la seguretat del Raval. Així, per exemple, no s'hi ha pogut accedir amb vidre, fet que ha estat regulat per la policia als tres punts d'accés habilitats. És per aquest motiu que des de l'organització es recomanava que cadascú es portés el raïm de casa i en recipients de plàstic, tot i que també s'han lliurat gots de paper a tothom que ho demanava. La festa lúdica i familiar ha acabat ben entrada la nit sense incidents. Molts dels assistents, a més, han pogut tornar a casa amb el bus nit, evitant així desplaçaments de risc amb el cotxe.